Molt bon dia. Bon dia, benvingudes, benvinguts en aquesta roda de premsa. El primer és donar-vos les gràcies per la resposta, com us he dit personalment. La resposta personal que han tingut els vostres mitjans de comunicació al telèfon, la que heu tingut aquesta setmana amb mi personalment, des de les vostres cases, i per acompanyar-me. M'agradaria començar llegint uns xicotets fragments del vostre Estatut d'Autonomia. El meu president Tomàs Melià, que esperem que estigui recuperat prompte, que havia de vindre avui, i junta en la candidata de Unió Europea de Pensionistes, Rosa Botet, s'han trobat els dos indispostos, o sigui que disculpeu-nos. El meu president, com dia, sap que jo sempre treballo sense paper, ho vaig fer així el dia que em vaig presentar davant una xicoteta representació de la societat dinarosenca aquí mateix, però avui sentia una gran responsabilitat, perquè d'un costat sé que des d'avui començaré a estar en el punt de mira, pel bo i pel roïn. I perquè, encara que vos paregui increïble, perquè jo vinc d'això, d'exposar-me en públic, mai m'he considerat un animal polític, sinó teatral. Així que segur que ell ho entendrà. Jo sóc un gestor cultural, un professional de lo meu, que és el que hauria de ser la gent que es dedica a decidir per tots nosaltres. Tindrem l'oportunitat d'exposar-nos a públic la setmana que ve al nostre auditori municipal. Vos convido a vindre al nostre míting de campanya autonòmic a les 8 de la tarda, el divendres, dia 9 de maig. Us convidaré personalment, on tindrem el nostre president, Tomàs Melià. Primer que parlar-vos del nostre estatut, us vull presentar la bona companyia que tinc avui. D'un costat, José Vicente Sanchís, responsable de zona de Castelló, de lo nostre. Gràcies, José Vicente, per estar sempre al meu costat. És un plaer. I per un altre costat, a Vicent Natxer, que és candidat per la llista d'Units, que és la llista que fem com a coalició per la província de València. Moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies. Com us deia, teníem que tindre a Rosa Botet avui. Me disculpareu, ho dic perquè hi ha tantes suspicàcies avui en dia que diran estem, però passa a l'altre costat també, no ho esteu veient, però tenim tot homes i tot homes aquí i ara hi ha moltes suspicàcies. Tenim dones al partit que no estan presents. De fet, tenim una candidata per Castelló, de lo nostre, que és Regina Mas, que està treballant en campanya, perquè sabeu que vam arrencar a les 12 de la nit en la pegada de cartells i tampoc ha pogut acudir. Esperem que la tinguem la setmana que ve, ojalà. I tinc al costat meu José Mora, que és un orgull que hagi vingut a acompanyar-me. Gràcies, José. I tinc Eduard Darín, que és el nostre candidat a llistes autonòmiques per lo nostre, per la província de Castelló. I me presento jo, soc Toni Guillot, representant de lo nostre Vinaròs i candidat número 4 per les llistes autonòmiques per Castelló. Concurrim, com us dia, Unió Europea de Pensionistes, València Unida i Contigo, junta amb la nostra, concurrim a les eleccions autonòmiques del dia 28 de maig com a marca Units, coalició Units. Una coalició que sobretot busca unir tres províncies en un mateix cor. Volíem convidar-vos a conèixer el projecte i a fer-vos partíceps a tota la ciutadania de que teniu una opció autènticament de centre i valencianista, fora de la polarització i de la política que estem presenciant actualment. Per no cridar-li esperpent polític, circ i ús escandalós de les nostres institucions. Jo vaig arribar a lo nostre per una qüestió de romanticisme, encara que vos paregui mentira. Totalment sentimental. Una reivindicació per no perdre la nacionalitat valenciana, que deus en aquestes dues paraules, nacionalitat valenciana, i els valors de la nostra terra front al que jo crec que està sent una destrossa de la nostra identitat i un amagar la nostra llengua, les nostres senyes, la nostra cultura, els nostres clàssics del segle d'or. Dir-li en boca menuda, dir-ho tot en boca menuda, i pareix que avergonyir-nos de dir que som valencians, espanyols, europeus i, està clar, vinarosens. Crec que el perdre part important de la meva família en els últims anys i ara guanyar-ne una nova part m'ha remogut per dins i m'ha fet sentir que estava traint un pensament i una forma de viure la meva identitat que havia de sortir fora i que havia de pregonar.
Per a reforçar aquesta idea, el que vaig a fer és llegir-vos breument una cosa que quasi ningú coneixerà, encara que paregui mentira, i és el nostre Estatut d'Autonomia. En el seu artículo 1 diu: el pueblo valenciano, históricamente organizado como Reino de Valencia, se constituye en comunidad autónoma, dentro de la unidad de la nación española, como expresión de su identidad diferenciada como nacionalidad histórica y en el ejercicio del derecho de autogobierno que la Constitución española reconoce a toda nacionalidad, con la denominación de Comunitat Valenciana. Com repetixo, Reino de València, pueblo valenciano, unitat de la nació espanyola, expressió d'una identitat diferenciada, nacionalitat històrica, autogobern, Comunitat Valenciana. Busqueu per on vulgueu, no veureu en cap moment la denominació País Valencià ni Països Catalans. L'Estatut d'Autonomia el teniu tots a la mà. L'Estatut d'Autonomia està escrit en el marc d'una Constitució, que és el que ens empara a tots com a ciutadans. Per si en tinguéssim poc, en això en els anys 80 estava redactat en la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i l'Errat Penat, no en la normativa de la AVLAVL. Val? En el punt 4, el nostre artículo 1 tenim Regió d'Europa. En el nostre article 4 de l'Estatut d'Autonomia tenim una cosa que es diu la senyera. Cuatro barras rojas sobre fondo amarillo coronadas sobre franja azul junto al asta. En el artículo 6 tenim la lengua pròpia de la Comunitat Valenciana és el valenciano. Repito, el valenciano. El idioma valenciano, per si algú no ho havia entès i no queda clar, en el apartat 2 d'aquest artícul 6, diu, és l'oficial de la Comunitat Valenciana igual que lo és el castellano. No vos equivoqueu. Els vostres fills, les vostres filles, al col·le, estudien un mal cridat valencià normalitzat que no deixa de ser res més que català. De fet, no vos estranyarà parlar i dir en els vostres mitjans de comunicació aquest, aquesta, aquí, no ho hem dit en la vida, quan tenim un este, esta, eixe, eixa, perfectament normatius. Ja no parlo dels mitjans de comunicació, parlo de les nostres institucions. Per si en tenim poc, l'article 7.1 diu: el desarrollo legislativo de las competencias de la Generalitat procurará la recuperación de los contenidos correspondientes de los fueros del histórico Reino de València. Seguís en el punt 2. Derecho foral valenciano. Jo tinc dues preguntes. Algú sabia tot això? Algú coneix l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Repeteixo, Comunitat Valenciana. Perquè és la nostra norma per la qual ens hauríem de regir. I parla d'uns furs antiquíssims que teníem. Quan aquí érem regne, i a altres llocs, altres puestos, eren comtats que depenien d'una corona. Què ens hem perdut? Què ens han fet perdre o què volen que ens perguem? Perquè l'Estatut ho deixa clar, i repeteixo, l'Estatut està escrit dins d'un marc constitucional. Ara teniu l'oportunitat de tindre a la terra una opció política portada per un Benicarlando, per un Vinarosén, per emprenedors, empresaris, gent que sap el que és jugar-se els quartos i trencar-se el llom per fer coses pel seu poble des dels seus propis treballs diaris. Teniu una persona, a mi, que vol el seu poble i que damunt coneix l'entramat associatiu, comercial i cultural de Vinaròs. No només que el coneix, que el vol. No pot haver un desencant com el que estem vivint actualment en la política i a l'hora d'anar de votar. No pot existir com existís 30% d'abstenció, com dic? 39%. 39% a Vinaròs, si no m'equivocava, José Vicente, en les últimes eleccions. Els va costar molt als que van vindre davant nostre que nosaltres poguéssim anar a votar. Per favor, aneu a votar. El que sigui. És una vergonya que hi ha aquest desencant provocat per la classe política que tenim. I ara us vull deixar una sèrie de temes damunt de la taula. Què està passant en el comerç a Vinaròs?
que estan agonitzant botigues històriques, xicotets comerços que estem perdent? Què està passant en els emprenedors autònoms, en la gent que, com jo, mileurista de tota la vida, que dediquem 300 o 400 euros per a que tota la societat segueix que rodant i hi haguen ajudes per a tot el món, infraestructures, etc. I si tenim sort i disponem de local propi, com jo, bé, però si l'hem de llogar ja, ni en parlem. Estem convertint aquesta societat en una societat de funcionariat i de servicis temporals, carregant-nos les empreses tradicionals de la zona, sense incentius per a les empreses. Què més ha de passar? Qui més ha de tancar? Qui pensa en el camp? En els llauradors? Que tenen que malvendre la taronja? O tirar-la mentre la portem de fora? Qui pensa en els nostres ports? Ara d'aquí dos dies a València, que ho sapigueu, no podran entrar ni els creuers, eh? Un port comercial, un punt estratègic com el de València, port de capçalera durant molts anys per davant de Barcelona. Què sent que anar tot al nord? Que aquí no pintem res. Què passa en el que tota la vida s'ha dit classe mitja? Que ara pareix que no podem dir. Què passa en la gent que ha invertit? Perquè així se feia antes, en els seus ahorres, tindre una finqueta, una casa per cada fill, per cada net. Ara som els ricos tenedores per tindre dos cases i una finca. De veritat? Això sí, no l'alquiles molt alta de preu, ¿vale? Perquè te la poden destrossar, te la poden ocupar, però no l'alquiles molt alta. Els pares tenen immobles perquè, com molta gent, se'n van tirar 20 anys sense anar-se'n de vacacions. I treballaven 12 hores diàries, sense tancar els millors dies. Ma mare d'amunt me criava a mi i a ma germana. Dones fortes i empoderades. Això sí que ho veurem. I ara la vellea, en un principi d'Alzheimer, se té que tirar 9 mesos per a que te vinguin a valorar. Ah, cuidao, si això ho fessin des d'una altra tendència política, ens hauríem tirat al coll, eh? Sort que tenim un govern d'esquerres que se suposa que està cuidant pels serveis socials i tot això. Vale? Ja podem, clar. Estem pagant cuidadores de la butxaca perquè te donen un grau 1 de dependència que són 100 euros de risa, eh? Estem pagant ajudes de 400. Cuidado. Què passa en les infraestructures? Els programetes, perquè no vols llegir ningú, no saps llegir ningú, jo tampoc. Però si vos llegiu, aquí tot el món porta un auditori de fa anys. Quants de colors polítics han tingut a l'Ajuntament? Vosaltres ho sabeu, us ho contesto jo. Tots. Tots. Independents, dretes, esquerres, centres, quadrats, verds, rojos. Algú l'ha fet, l'auditori? Això sí, educis a punta pala, ajudes europees a punta pala, per tot menys per infraestructures culturals. Ja no vos dic que en aquest poble hi hagi un pavelló multifuncional, com tenen tots els pobles, on se podrien fer quantitat de coses. No cal tindre el Liceu. Què està passant en la sanitat? Què passa en els partits que estan traient partit de que els treballadors de la sanitat surtin en el seu dret, per suposat, al carrer? Però si estan al govern, si les competències estan transferides a les comunitats autònomes, per què no fan res des de les comunitats autònomes? Si estan ahí. Qui més i qui menys surt a reivindicar-ho tot, ¿vale? I té els seus, com vos dia, fent coalició. Ara ens estem apropiant de les reivindicacions dels treballadors, ens estem apropiant de com s'ha de sentir una dona i com s'ha de demostrar a la societat, què és ser feminista, ens estem apropiant de les patronals d'un costat i de l'altre, polaritzant-nos a dreta i esquerra, com vos dia. Bé que els han anat els partits de centre, eh? I els nacionalistes, quan havien de pactar ajuntaments i havien de pactar Generalitat. Però uns i els altres, eh? Ara, cuidadito, que no pactes en el contrari perquè eres escòria. Però quan mos ha convingut, sí que ho han fet. Tots, eh? De tots els colors. Hem pactat en nacionalistes i hem pactat en ciutadans, per exemple. És que no poden haver partits de centre, és que no pot haver gent moderada, encara que jo avui no ho paregui, disculpeu-me, però sabeu, qui me coneix ho sap, jo soc molt vehement, no soc un bronques, soc vehement, per naturalesa. Però soc molt moderat i molt de centre. No hi ha coses de sentit comú? No és de sentit comú que fan falta metges? No és de sentit comú que fan falta espais culturals? Que fa falta un corredor mediterrani? Que no se poden pagar 80 euros d'Intercity per anar de Vinaròs a València i tornar? Hi ha temes que no vos enganyen. Hi ha temes
que no es poden discutir en una base ideològica. No, hi ha temes que no tenen una base ideològica. Són de sentit comú. Ara, que no te poses en contra de ningú perquè eres escòria, roig, fatxa, homòfob, masclista. Hi ha etiquetetes per tot. Com era això de no encasillar la gent? Jo m'he matat a treballar per a que jo sigues una persona de bé i preparada. I jo no he parat de pagar-me formació que no subvenciona ningú. Així que tampoc, com em va convèncer, perquè tampoc podem, als nostres joves, de que servisca una merda formar-se. Perquè tots se n'han d'anar fora. O ser tiktokers o influencers. No vull que m'etiqueten més. No vull que me criminalitzen per donar la meva opinió en veu alta. Llibertat d'expressió, ara, de veritat que us ho creieu, els mitjans de comunicació? Això, que teniu llibertat d'expressió? Que no vos enganyen, us ho torno a dir. No vaig a dir res més, no vaig a dir que si creieu que encara se pot fer política, jo no tinc ànima política, ho repeteixo. No sé si tindré forces. No sé com m'ha aparegut aquí. Ara apareix que ja soc polític. Jo crec en la gestió, perdó. Jo sóc un gestor que viu de lo seu. Si creieu que hi ha gent que encara té ganes de gestionar d'allò que sap i no de fer carrera política, perquè teniu un fund de gent que ha fet carrera política, eh? I no s'ha fet la ONU ni en un canut. Arriba després a les seues àrees i no té més nassos que recolzar-se en els tècnics. No sap manejar la seva àrea, la desconeix. Si creieu que hi ha possibilitat d'una atracció o d'una mínima esperança en lo poc que queda de societat i de valors, de cor, de tot cor, us demano que el dia 28 me voteu. Jo, si em foten, si algú d'aquí me fot, no vos preocupeu que seré el primer que se retirarà. No m'agrada que m'utilitzi ningú. Voteu units a les eleccions autonòmiques. I sento que això hagi vingut tant de cop, perquè si no m'has presentat al meu poble, José Vicente m'ha parat de llevar-me la matraca i ha sigut un molt precipitat, en una llista potent de gestors que a mi m'agradés i de gestores de dones i de dones empoderats. Perquè crec que s'han fet, ho reconec, s'han fet coses molt bones pels anteriors equips de govern, s'estan fent i se'n poden fer moltes. I crec que jo puc aportar-ne moltes, però tranquils. Que no sé què me diu el cor i sé, perquè ho sento, que d'aquí 4 anys me tindreu aquí i me teniu ja pel que necessiteu. Lo nostre vineros. Gràcies. Que ratifiqui exactament tot el que has dit. Emprendedors, luchadors, que ens ha tocat molt dur en aquesta vida per poder arribar, especialment ha sigut els teus pares, poder estar. I ara pues, tens la llibertat de dir el que vulguis perquè la teva consciència està tranquil·la, perquè ha fet una bona labor. Lamentablement, això no ho podem dir els altres. Entonces, uns poquets, és el problema de la política. Així només s'han beneficiat uns pocs. El poble no s'ha beneficiat. I portem arrastrant-lo fa més de 40 anys. I és el gran problema que tenim en la política. I automàticament, doncs, els partits que volem canviar les coses, volem tenir moltes dificultats, però me ratifico que te donen l'enhorabona perquè és el discurs que pràcticament tenim tots. Tots. Cada un el fa a la seva manera, al seu estil, el porta al seu terreny o no el porta al terreny. Jo som molt castellonenc, de Villarreal, ha nascut en Villarreal, conec l'agricultura de Villarreal, conec la decadència de Villarreal, quan ha sigut el poble més ric d'Europa, senyores. Tenim 4 patentes mundials. I això està ahí. En lo del sentit comú, que a mi m'agrada tant, perquè és el menys comú dels sentits, desgraciadament. I com vull ratificar també el que diu el número per a província de València, que és una paraula per a mi molt valenciana, i quan parlo de valenciana parlo de Castelló, Alacant i València, he trellat. No sé si gasteu aquesta paraula, perquè estem lluny. Pues el sentit comú en castellà, he trellat, que és l'únic que necessita aquesta comunitat valenciana, un poc de trellat. I de tots els que han estat manamos, però no 40, crec que en el 78 és la Constitució, pues des de 1978 són 45 anys que ningú des que ha estat manant, a excepció, sempre en excepcions, d'algun president de la Diputació puntual, que no vaig anomenar a ningú, ni a partir d'ahir tot el més ha sigut mentires, promeses i ganes d'omplir-se ells les bolxaques. I a més de veres, jo he estat dins d'aquest món, me l'esquí, perquè evidentment
evidentment no m'agradava el que estava veient. I en aquest projecte nou de lo nostre, crec que és un moment històric per reprendre la Unió Valenciana d'entonces, canvia-li nom, dir-lo com vulguis. No sé si serà lo nostre o si serà Units, però necessitem un partit vertebrador de tota la comunitat valenciana, de que se'n tinga que traslladar a 1707, que és el que ha comentat antes Toni de la batalla d'Almansa, on el Borbó, Felipe V, mos arrebatà els nostres furs, els nostres drets, el nostre autogovern, i des d'entonces, fins avui, que fa 316 anys, en què estem igual. Anem a bandassos, a esquerres, a dretes, quan això està passat de moda. L'esquerra i la dreta és algo del segle passat. Toni ha dit que som un partit de centre moderat. Jo m'atreviria a dir que ni siquiera de centre, ni siquiera de centre, som un partit de persona a persona. Perquè un partit realista. Sí, un partit realista, un partit realista. Perquè n'hi haurà com nosaltres som autònoms, encara som autònoms, que som emprendedors, s'han matxuat els diners de la butxaca per fer un negoci, per donar treball a un altre, per donar treball a una altra persona. En algunes ocasions ens anava bé i hem guanyat algun duro, i en altres ocasions han tingut que tancar empreses per poder tirar avant i borrar-ne cuenta nova. Però som emprendedors per naturalitat pròpia. I la mare de la societat, la que funciona bé, són els diners. Els diners repartits entre tots, entre els treballadors que treballen per fer una producció, cosa que no hem parlat, però des del teixit productiu de tota la comunitat valenciana estan encarregant-se de desfer-lo, només que volen que siguin sol i playa, que me pareix molt bé, que tenim les millors playes de tota Europa, tant València com Alacant com Castelló. Veníem parlant de Vicente i jo en el cotxe. Això és la millor terreta del món, la tenim així. Tenim així una zona privilegiaíssima i una agricultura, i tenim a Eduardo Orín de Benicarló, una agricultura que ha sigut la reina de tota Europa i la mos estan destrossant a canvi de portar coses, Sud-àfrica, Sud-amèrica, tot el que ha passat per sud es coneix que és bo per Espanya. I ens estan traicionant i venent a tot el que és la comunitat valenciana. Han sigut sempre moneda de canvi, patates comunitats autònomes. Sempre ha sigut, bueno, però vale, pues valencians que facin això i nosaltres en portarem l'altre. Però sempre s'han portat l'altre. I el que has dit antes, i tot l'arreu del món, el corredor mediterrani, encara no està acabat. On està el corredor mediterrani? On està la grandiositat que necessita i mereix el port de València i el port de Castelló? Tot va acabar a Barcelona? Tot va acabar a Barcelona? I no vull fer-ho molt llarg, vull acabar dient que ni per Barcelona, ni pel País Basc, ni per Galícia. Tampoc volem que vinguin gent de fora a manar-nos ni a dir-nos què és el que hem de fer tots els valencians. Cada un que va del seu terreno, cada un que va del seu territori. Per això nosaltres volem i busquem i lluitarem per un autogovern com teníem abans, com el que ens va donar el rei Jaume I, quan vingui en el 1200 a conquerir-nos. Que sí, que altres en contats, que pertencien a la corona d'Aragó, però nosaltres, la comunitat valenciana, ha sigut un regne. Ha sigut un regne reconegut en tota Europa, el segle d'or de la comunitat valenciana. Ha sigut històric. Fins avui, fins aquesta setmana que estem en eleccions, n'hi ha una exposició en València Capital rememorant el segle d'or de la comunitat valenciana. Però bueno, no volem això, volem ser nosaltres, repartir-se el treball entre nosaltres, però també, evidentment, política d'esquerres, ajudar al que necessita. Com no anem a ajudar al que necessita? Per això dic que no som ni d'esquerres ni de dretes, això està passat de moda, això és del segle passat. Necessitem, els autònoms ho necessiten. Els autònoms necessiten crear empleo, les pimes necessiten donar treball i guanyar diners i repartir diners. I després hi ha una criminalització de l'empresari, disculpa, que és vergonyosa. La gent que se pensa que té que treballar, vull dir, és de la gent que està creant llocs de puestos de treball. És que és vergonyós que estiguem senyalant a la gent com si tots siguéssim rics. No se pot permetir. No se pot permetir, de veritat. La meva frase és que no vos enganyen. No vull usar-la perquè no me deixen, perquè l'ha usat altra gent, però mos estan enganyant. Mos estan enganyant. Esto se resume. Se resume en una facilidad tremenda. Vamos a ver. Obviamente yo defiendo Castellón a capa y espada, porque hemos sido una provincia pues, discriminada, siempre ninguneada, incluso por los mismos caciques valencianos de la época o mandados por Madrid. La periferia ha sido discriminada bien, en Valencia. O sea, si estamos todos en el mismo barco. Yo abogo por una comunidad valenciana unida 100%, donde todos seamos iguales. Porque, vamos a ver, yo quiero ser un español, obviamente. Yo quiero ser español igual que lo es un navarro y es un vasco. Quiero ser exactamente igual de español. ¿Qué problema hay? Por lo tanto, o me dan y me transfieren
todas las competencias, todas para mí, absolutamente todas, igual que tienen ellos, o que se las queden todas ellos, que lo gestionen ellos. O sea, porque nosotros tenemos, lo habéis dicho antes, tenemos playas, tenemos agricultura, tenemos agua, que yo he estado en Málaga comprando muchos aguacates y aquí hay agua, señores. Tenemos cítricos, que muchos cítricos los hemos perdido. Tenemos un agricultor de pura cepa en el Minicarlo, que ahí está. O sea, vinos. De todo. Es que, ¿qué es lo que no tiene? La pregunta es, ¿qué es lo que no tiene la Comunidad Valenciana? Cada uno.